Ha sigut el meu somni, estar al primer equip del Barça. Sí que és cert que vaig marxar, però sempre vaig marxar amb la mentalitat de poder tornar. Per mi és un somni i al final pues, també compartir vestuari i experiències amb les jugadores amb les que estaré. La veritat és que tinc moltes ganes i molta il·lusió. Per mi el Barça sempre ha estat al meu cor i no és fàcil dir que no al Barça. I jo sempre des del primer moment ja sempre l'he tingut en ment, el tornar. Jo quan vaig marxar, és que no sabia què era la vida. A més, encara sóc jove, però crec que tinc molta més experiència. Vaig marxar sent un bebè i he estat viatjant, he estat voltant pel món, he anat fins i tot fins a Anglaterra, que ja et dic, he estat molt feliç, però estic molt, molt contenta de poder tornar i de poder seguir la meva carrera aquí a casa. El meu repte, sobretot, és estar al nivell de l'equip, inclús aportar i donar-ho tot i al final jugar i lluitar i voler guanyar per aquest club és el més gran. Deixaré la pell per tots cada moment. Disfrutaré, sobretot, crec que és el més important en el futbol, disfrutar, i ja et dic, estic...